Es comunica que ha faltat Enrique Fuster Piris. Pirata. El soterrament serà aquesta vesprada a les 7 des del tanatori Guixa de Gandia fins a l'església del poble. Repetisc. Es comunica que ha faltat Enrique Fuster Piris. Pirata. El soterrament serà aquesta vesprada a les 7 des del tanatori Guixa de Gandia fins a l'església del poble.